Presentem Dones d'aigua, homes de fang, l'última novel·la de Toni Cucarella que ha sigut editada per Edicions Bromera. Toni, benvingut. Gràcies. Primer va ser una obra de teatre i després una novel·la. Sí. Atípic, no? No, atípic no, va ser com un comboi. Un comboi. Un grup de teatre que és de la Costera Muntavell Teatre em va proposar que els fera un text que ells volien representar. A més, un grup amb unes característiques especials, són uns músics i una sola actriu, i vaig pensar un text precisament per a aquestes característiques, una actriu. I el que vaig fer en principi, una mena de monòleg, que realment era una rondalla, tant en el concepte literari com, diguem-ne, en la idea que mou els personatges. Una història amb fets reals, en aquest cas ambientada en la guerra, al final la guerra civil i la postguerra, i amb personatges, diguem-ne, del nostre imaginari col·lectiu, de la nostra tradició màgica. I com van arribar aquests personatges, aquestes dones, aquesta xiqueta, aquesta mare, aquest falangista, aquest bombardeig? Ja el bombardeig d'eixa teva, per mi és un tema recurrent en totes les meves històries, perquè realment ho vam viure a Xàtiva com una gran tragèdia, un punt en la nostra història tan important com la crema de la ciutat. I jo pensava que era un moment també per a donar-li un cert protagonisme dins de la història. El fet que sigui una dona, us he dit, a l'haver una actriu en aquell moment, havia de fer una història per a ella, una història en la qual la protagonista fora una dona. El que va ser més complicat va ser traslladar el text teatral, per dir-ho així, al literari, en aquest cas a una novel·la. Allí sí que vaig tenir algunes dificultats perquè no és el mateix plantejar una obra que ha de ser representada en un escenari on l'espectador ha de veure la història a través de l'actriu que deixar el lector sol amb les paraules i ser el lector o la lectora qui va imaginant-se tot allò que va succeint. Va ser un poc complicat el trasllat una cosa a l'altra. Història i simbolisme són dos elements fonamentals en la teua narrativa. Que tinguis una veu molt peculiar dins de la narrativa en valencià. Sí, a veure, hi ha un moment en la meva trajectòria que decidisc no solament recuperar la memòria històrica del meu país a través del que va ser la postguerra i la guerra, la postguerra, vull dir, tota la segona part del segle XX, però també recuperar l'imaginari col·lectiu. Sempre m'ha interessat moltíssim recuperar no solament el llenguatge de la gent, i per això les meves obres han treballat moltíssim, diguem-ne, la llengua pròpia de la meva comarca, sinó també recuperar el que ha sigut tots aquests personatges, tota aquesta mitologia que habita també en la llengua i que quan la llengua es mor desapareixen de la vida. Per tant, la idea també era anar recuperant les dues coses, la memòria històrica, per saber de quina història venim, qui som nosaltres com a poble, què hem patit, quines batalles hem perdut, perquè guanyar n'hem guanyat poques, i també alhora recuperar aquesta part del nostre imaginari que és tan important per a la llengua, que és tot allò que habita la llengua. Això pot ser el més difícil? És molt difícil perquè, sobretot, hi ha coses que no s'ensenyen a les escoles, que ho ensenya al carrer. I quan una llengua perd el carrer, tota aquesta força la perd també. I clar, és molt difícil suplir l'ensenyament de la llengua que dona al carrer, com vas aprenent les coses per aquesta transmissió oral que durant segles s'ha passat i que ara sembla ser que ho hem perdut. Aurora encara està per ta casa o ja se n'ha anat? Aurora ja se n'ha anat, ara hi ha altres personatges que habiten ma casa. Ara qui està en ta casa? Bueno, n'hi ha alguns personatges, per això es fa difícil de... Alguns venen més que altres, però van venint. Fins que no s'acaba una història no pots pensar que realment aquest personatge ja ha adquirit vida pròpia. Però ja has començat a... N'hi ha històries, sí. El que passa és que, clar, com no ens dediquem a la literatura, és molt professionalment, vull dir, has d'anar sempre buscant temps on no hi ha,
i els personatges van i venen. Bueno, doncs mentre venen aquests personatges i aquestes noves històries se queden Dones d'aigua, homes de fang, publicada per Edicions Bromera. Toni, moltíssimes gràcies per haver compartit aquests minuts amb nosaltres i per fer-nos gaudir d'aquestes històries, no sols els de Dones d'aigua, sinó d'altres dels teus llibres i d'aquest imaginari col·lectiu de la Costeria de Xàtiva. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me.